El mosaic ceràmic. El mosaic esdevindria una de les arts més dúctils i expressives del modernisme. Es tracta d'una antiga tècnica recuperada de fórmules antigues i que s'aplica per les seves qualitats per adaptar-se a diverses superfícies i revestir-les de materials diversos, especialment la ceràmica de producció autòctona. Es va ubicar a interiors i exteriors, en paviments, parets i sostres. La seva funció principal era el revestiment i actuava també com a aïllant higiènic. El tipus de mosaic més habitual en el modernisme va ser el mosaic ceràmic de tessel·les i la seva variant, el trencadís. També es produïa el mosaic romà, el mosaic venecià i el mosaic petri. Algunes empreses de mosaics de l'època van ser Mario Maragliano, Marcelino Gelabert o Lluís Bru i Salelles.